Hola, què tal? Benvinguts a un altre tutorial de Devir. En aquest cas tenim a Plenus 2, la segona part de Plenus. Si ja ens va agradar la primera, en aquesta segona hi ha unes altres variacions molt potents. Per tant, aquí ens portem un altre cop a un full de colors plens de caselles de colors que hem d'omplir totes per aconseguir el major número de punts. És un joc de daus, d'Inca i Marcus Brand, dissenyat especialment per 2 jugadors, però també admet la partida en solitari i fins a 6 participants. Una partida pot durar uns 30 minuts i està dissenyat per tots aquells que tingueu aproximadament uns 8 anys en endavant. Doncs anem a veure què hi ha dins aquesta capseta de Plenus 2. Doncs aquí tenim els components d'aquest Plenus 2, que són d'una banda aquests 7 daus, que es distribueixen en aquests 3 numèrics que també tenen aquests símbols d'interrogació, que són els daus negres. Després tenim també aquests daus blancs amb creus de colors, que després veurem també com funcionen aquests colors, i després també tenim aquest dau especial amb una sèrie de símbols, que també us explicaré després, com funcionen i com s'apliquen aquests símbols aquí. Després tenim un rotulador per cada un dels possibles jugadors que permet el Plenus 2, i aquí tenim potser la part més important, que són el nostre bloc de fulls, amb els nostres fulls de joc, que estan plens de caselles de colors, amb números, amb símbols, que a mesura que anem explicant el joc, a vosaltres us quedarà claríssim com funciona i podreu gaudir molt. Per tant, per tal de començar a jugar, què hem de fer? Primer, comptar quants jugadors som? 4? Doncs arreglem 4 fulls perquè aniran un full per cada un dels jugadors. Després, un rotulador també per cada un dels jugadors, i a l'atzar decidirem qui és el jugador actiu, és a dir, aquell que comença a jugar. Aquell jugador s'emportarà els 7 daus i efectuarà la seva primera tirada. D'aquesta primera tirada nosaltres hem de triar dues combinacions. D'una banda, una combinació que pot ser, per exemple, un dau amb una xifra i un dau amb una X de color, aquesta podria ser una de les combinacions, o potser el dau especial amb aquest símbol. Després, la resta de jugadors que es consideren al Plenus 2 jugadors passius també podrien escollir la mateixa combinació que ha triat el jugador actiu, però només durant les 3 primeres tirades. A partir de la quarta, els jugadors passius no poden escollir la combinació que ha triat el jugador actiu. Per tant, si jo, per exemple, estigués a la quarta tirada i hagués triat aquesta combinació, la resta de jugadors podrien triar-ne altres combinacions, sí que entre ells poden repetir la combinació, però no podrien agafar aquesta que he agafat jo. Un jugador tindrà l'opció de passar, sí, tant si és jugador actiu com passiu tindrem la possibilitat de, segons la triada que hagin fet, doncs no triar cap tipus de combinació i no anotar-la al nostre full de joc. Llavors, la resta de jugadors, siguin actius o passius, podran obtenir o podran utilitzar la resta de daus que hagin quedat disponibles. Després, si per exemple jo sóc el jugador actiu i he fet la tirada i trio aquesta combinació, doncs en aquest moment us deia, després us explicaré com funciona això. Molt bé, doncs això ens indica que podem ratllar 4 caselles blaves. Però hi ha una sèrie de normes per fer aquesta selecció de les caselles. Anem a veure quines són. Per començar a ratllar caselles, a la primera tirada almenys una d'aquestes caselles ha de ser d'aquesta columna central que tenim corresponent a la lletra H. Doncs, si nosaltres, per exemple, volem ratllar 4 blaves, una almenys d'aquestes blaves hauria d'estar en aquesta columna central H. A més, només es poden ratllar caselles que siguin adjacents. Què vol dir adjacents? Que estiguin al costat d'una altra. I això ha de ser al costat d'una altra vertical o horitzontalment. Les que es toquen diagonalment no es consideren caselles adjacents. I a més, per posar les caselles, les hem de posar a d'altres que siguin adjacents però que hagin estat posades prèviament al tauler de joc. És a dir, la primera tirada, per exemple, seria 4 blaves, jo podria fer 1, 2, 3 i 4, perquè són adjacents entre si, i a més, aquesta almenys hi ha una, que és a la columna central H. Després, si jo, per exemple, tiro i em surt 3 verdes, doncs podria ja començar a fer aquestes d'aquí, per exemple. Aquestes d'aquí per què? Perquè ja són adjacents a unes altres que prèviament han estat tatxades. Si no, doncs hauria de partir de la columna central H.
No és possible tampoc d'omplir menys caselles o de ratllar menys caselles de les que ens indica el dau, ni més ni menys, és a dir, són 4, doncs he de fer 4. El joc no ens obliga a ratllar un bloc del mateix color d'una mateixa tirada, no ens obliga, ho podem fer en 2 tirades. Després, tampoc podem omplir més de 5 caselles en una mateixa tirada, mai, però hi ha una excepció, que després us l'explicaré, però d'entrada no podem ratllar més de 5 caselles en una mateixa tirada i després, una cosa molt important també és que no podem dividir el valor del dau, és a dir, si el dau són 4 i a mi m'interessa 4 blaves, però m'interessa, tinc aquí un bloc i aquí tinc un altre. No podem dividir aquesta puntuació per ratllar unes caselles d'un bloc i d'un altre encara que siguin del mateix color. Han de correspondre al mateix bloc del mateix color. I després us explicava abans que en el dau numèric hi ha aquest símbol d'interrogant i després a les creus de colors tenim aquesta creu negra que no es correspon a cap color que sigui de les caselles de colors de la zona de joc. Per què? Perquè són comodins. Això ens possibilita el fet de poder escollir un valor entre 1 i 5, tot i que hi hagi blocs que tenen 6 caselles d'un mateix color, només podem decidir, o sigui, només podem escollir de 1 a 5, i amb aquest podrem escollir el color que vulguem. En el moment que nosaltres utilitzem en una combinació un comodí, llavors hem de tatxar una exclamació d'aquesta filera d'aquí que tenim de comodins. Veieu que aquí hi ha el símbol corresponent a interrogant i a la X de color negre, doncs aquí, cada vegada que utilitzem un, ratllarem un signe d'exclamació. Què passa si nosaltres tenim damunt de la taula aquesta combinació i l'escollim per tal de poder escollir tant el color com el número? Doncs que llavors tatxaríem aquí, ratllaríem 2 signes d'exclamació. En el moment que nosaltres hàgim ratllat tots els signes d'exclamació, això vol dir que per molt que ens aparegui o que ens surti en una tirada un comodí, ja no el podrem utilitzar més. Molt bé, doncs ara anem a veure com funciona aquest dau especial i què volen dir aquests símbols. Us deia abans a l'explicació, o sigui, al començament de l'explicació, que els jugadors poden escollir o bé una combinació numèrica i color o bé el dau especial. És real i no. Vull dir, nosaltres tenim aquí una filera de daus especials. El primer ja veiem que el tenim desbloquejat. Aquest que s'ha encerclat està desbloquejat. Per tant, el podem utilitzar. Però un cop l'utilitzem, clac, el ratllarem, per tant, l'haurem consumit. I els altres daus que ens queden estan bloquejats. Com es desbloquegen aquests daus per tal de poder gaudir dels beneficis que té el dau especial? Doncs a mesura que nosaltres anem marcant les caselles que contenen el dibuix del dau especial. Si nosaltres marquem aquesta casella, llavors nosaltres desbloquegem, encerclem aquest dau especial i ja el podríem consumir a les següents tirades. Doncs aquí tenim un dels símbols que és la bomba. Això ens permet bombardejar 4 caselles com a màxim, sempre que hi siguin en una quadrícula de 2x2. Aquestes caselles no han de ser adjacents a d'altres prèviament marcades i tampoc han de ser del mateix color. Això ens indica que podem fer en una quadrícula 2x2 és això. 4 caselles d'aquí. Jo, per exemple, podria marcar aquestes 4 caselles, encara que no siguin del mateix color i encara que no siguin adjacents a d'altres prèviament marcades. Per tant, ho podria fer. Que vull marcar només 3? També. Que són 2? 2. 1. Fins a 4 en una quadrícula de 4x4 no han de ser adjacents a d'altres prèviament marcades i no han de ser tampoc del mateix color. Després, el cor. Si nosaltres volem utilitzar aquest símbol, el que farem serà encerclar un dels cors que tenim aquí. Per què? Això ens permetrà obtenir puntuacions addicionals. Per què? Un cop nosaltres hem aconseguit, que això us ho explicaré també després, quan fem tota l'explicació de la puntuació, però quan nosaltres aconseguim omplir una columna sencera, tenim una puntuació, que són aquestes d'aquí, que després us explicaré com funciona. Però si nosaltres tenim un cor, veieu que hi ha un cor aquí? Doncs anotarem el valor dels cors que tinguem encerclats. És a dir, si jo, per exemple, aquí completo aquesta columna i tinc un cor encerclat, doncs aquí posaria un 1. Que després continuo tirant i em surt o sigui, tinc la possibilitat de desbloquejar un altre o d'utilitzar un altre dau especial i em torna
sortir un cor, doncs llavors encerclo un cor i llavors ja no posaria un, sinó que posaria dos a les columnes encerclades. Això és el cor. Estrelles. Les estrelles, veieu que aquí a les caselles hi ha algunes que tenen estrelles. Doncs aquest símbol del dau espacial ens permet marcar fins a dues caselles d'estrelles, una o dues caselles d'estrelles que siguin adjacents a d'altres que prèviament hagin estat marcades o bé que estiguin a la columna H. El 3 en ratlla. Aquest símbol ens permet marcar tres caselles en una mateixa filera. Filera, no columna, filera, que és especialment útil per completar fileres que també ens donaran bonificacions i puntuacions que després les veurem. Aquestes tres caselles que nosaltres marquem en una mateixa filera no han de ser adjacents entre si, però sí que han de ser adjacents a d'altres marcades prèviament. I després, per últim, tenim aquest símbol d'aquí, que es podria confondre amb aquest d'aquí, que és el 3 en ratlla, però no, aquest és el bloc de color. En aquest símbol ens permet marcar un bloc de color sencer. O no, vull dir, aquest bloc pot ser que estigui parcialment marcat o pot ser que estigui buit. És igual, nosaltres aquí ens serviria per poder marcar tot el bloc. Aquest bloc almenys ha de ser adjacent almenys a una casella que hagi estat marcada prèviament. I aquí sí que podríem marcar 6 caselles. És l'excepció que us deia abans que no es poden, com a regla general, no es poden marcar més de 5 caselles, doncs quan fem servir aquest símbol de bloc de color del dau espacial sí que ho podem fer. Doncs ara anem a veure, aquesta és la dinàmica del joc, ja sabem com funciona aquesta combinació i el dau espacial i ara anem a veure quins punts o quants punts ens dona el fet de completar columnes o completar fileres. Si nosaltres completem, per exemple, una columna, és el que us deia abans, no? Si, per exemple, fem això, tenim tot això marcat. En el moment en què el jugador, el primer que marqui aquesta columna, la columna de la K, per exemple, doncs ho diu en veu alta. O sigui, completada la columna K. Això vol dir que el jugador s'emporta aquesta puntuació d'aquí, que són 2 punts. Els altres jugadors que han rebut el missatge que aquesta K ja està completada, el que han de fer al seu bloc és, si jo fos un altre jugador que no fos aquest de la columna K, el que faria seria tatxar aquesta puntuació. Per què? Doncs perquè el primer jugador que acaba de completar una columna és l'únic que s'emporta la puntuació més alta. La resta de jugadors ja no se'n podran emportar aquesta puntuació més alta, sinó que s'emportaran tots els que acabin aquesta columna, la puntuació més baixa. A més, si jo, per exemple, hagués aprofitat fins a 3 vegades el dau espacial amb el símbol del cor i tingués 3 cors aquí, doncs aquí podria posar un 3, espereu que ho poso així perquè serà més fàcil, i aquí tinc el 3. Llavors, això em donaria, per exemple, 5 punts. Què passa, per exemple, si jo, mira que vaig jugant, tinc aquests 3 cors, he fet aquesta columna K i he posat el valor del cor 3. Però continuo jugant i més endavant aconsegueixo un altre cor i aconsegueixo la columna N. I sóc el segon jugador que l'ha aconseguit. Llavors m'emportaria aquesta puntuació i aquí m'emportaria 4 punts, perquè ja tinc 4 acords. En aquesta sí que em porto 4 punts, en aquesta, com era abans, i abans només en tenia 3 cors, doncs em porto 3 punts d'acord. Què passa ara si aconseguim completar les fileres? Doncs és molt semblant al cas de les columnes, tot i que és una mica més llarga la filera, però si, per exemple, jo soc un jugador i estic jugant i soc el primer en aconseguir marcar tota aquesta filera, soc el primer, com soc el primer, ho he d'informar, he de dir als altres, filera Q completada. Per què? Perquè jo en aquest moment m'emporto aquests 5 punts i també aquesta bonificació de bomba. Però els altres jugadors que també estan jugant, per exemple, i jo sento columna Q completada, jo faig, tatxo aquesta, perquè per molt que jo després completi aquesta filera Q, només m'emportaré els 5 punts, però no m'emportaré aquesta bonificació, que en aquest cas seria la bomba del cor espacial, del dau espacial, perdó. Llavors així funcionaria la cosa.
Per exemple, si hi ha dos jugadors que al mateix temps són capaços de completar una mateixa columna o una mateixa filera, doncs es considera que hi ha un empat. Tots dos s'emportaran o bé la puntuació superior o bé la bonificació corresponent. Els altres jugadors igual tatxaran i llavors doncs, els altres s'emportaran la puntuació més baixa o bé la puntuació només i no la bonificació de la filera. Que un jugador és capaç de completar fileres i columnes simultàniament, perquè una cosa li porta a fer una altra, no? De vegades, com es creuen, doncs pots completar d'una tirada una columna i una filera. Doncs primer el que faríem seria aplicar la bonificació de la filera i després encerclar aquells punts que ens corresponguessin per haver completat la columna. Ja hem vist llavors per què serveixen aquests símbols aquí, els cors, les exclamacions, aquestes puntuacions aquí, els daus especials, però ens falta aquesta part d'aquí, que també és una manera d'aconseguir punts. Per què? Doncs perquè si jo estic jugant i també sóc el primer jugador capaç de marcar totes les caselles d'un mateix color, per exemple, totes les caselles de verdes d'aquí, d'aquest tauler de joc, he sigut jo el primer en encerclar-les. Llavors, en aquell moment jo diria caselles verdes encerclades. Doncs jo sóc el que m'emporto aquesta puntuació més alta de les caselles verdes. I doncs, com la resta de coses que hem anat veient, de les columnes i les fileres, doncs els altres jugadors què farien? Tatxarien aquests 5, els ratllarien, perquè per molt que ells també aconseguissin marcar totes les caselles verdes, llavors només emportarien aquests 3 punts. I això passaria doncs, per cada un dels colors que hi ha al tauler de joc. Quan s'acaba la partida? Doncs el primer jugador capaç de marcar 2 bonus de color, independentment de la bonificació rebuda. És a dir, és igual si jo, per exemple, en aquest he estat el primer, però, per exemple, he estat capaç d'encerclar les blaves, ja ho he fet algú, però ho he fet així. Doncs en aquest moment acaba la partida. Si jo sóc el jugador actiu, els altres jugadors passius tindran l'oportunitat d'acabar les seves tirades i les seves seleccions de daus. I en aquest moment doncs, comença el recompte de puntuació, que podem veure que és en aquesta part d'aquí, que és l'única part del full de joc que ens queda per explicar. Doncs com veiem aquí tenim una sèrie de caselles que aquí farem el recompte de la puntuació. En aquí posarem, on posa bonus, posarem la suma de punts obtinguts per haver completat les caselles de color. Aquí els punts obtinguts per les columnes. Aquí els punts obtinguts per les fileres. Aquí els punts obtinguts per cors, que hàgim apuntat per el dau especial. Aquí, cada un dels signes d'exclamació que no hem ratllat durant la partida ens dona un punt addicional. Per tant, la suma d'aquells signes d'exclamació que no hagin estat tatxats o ratllats vindrien aquí sumats. Després, tots aquells daus especials que hagin estat desbloquejats però no consumits també ens donen 2 punts addicionals. I us deia abans que havíem vist tots els símbols excepte les estrelles. Exacte. Les estrelles aquestes d'aquí, totes les estrelles que no hagin estat marcades, ens donen 2 punts negatius. Per tant, els haurem de restar del total de punts. I en el total doncs, tindrem el total de punts que hem aconseguit en la nostra partida. I el guanyador serà aquell que tingui la puntuació més alta aquí. En cas que hi hagin 2 jugadors o més que empaten, doncs en aquell cas es decidirà el guanyador segons aquell qui tingui més signes d'exclamació sense utilitzar. Que també en això hi ha empat? Doncs llavors es considera que hi ha més d'un guanyador i tots contents. Doncs així arribem a Plenus 2, un joc ple de color que us farà passar moltes bones estones i us esperem en un altre tutorial de vídeo.